Estic tornant a començar la gravació. Suposo que quedaran dos arxius, no? S'ha aturat. Aquesta segona part de la sessió parlarem dels espais propis, però en concret de la geolocalització, parlant de diferents plataformes o diferents serveis que existeixen. Tot i que hi ha un que potser és més conegut per vosaltres, que és el servei de Google, també hi ha d'altres, hi ha el servei de Microsoft i el d'Apple. Li farem una menció per sobre de cadascun d'aquests i analitzarem més en profunditat el servei propi de Google, que recentment, el juliol, va canviar de nom. Si abans es deia Google My Business, ara es diu Google Business Profiles. Potser si ja teniu activades fitxes de negoci a Google, heu rebut un correu electrònic que informava d'aquest canvi, d'aquesta transició, que personalment crec que ho ha simplificat tot bastant. Així que ara és una miqueta més senzill. Jo sóc la Marta, que ja no m'he presentat. Hem fet dues sessions anteriorment, vinculades més a xarxes socials, val? I a estratègia. Els continguts d'aquesta mitja sessió, del que queda de sessió, són els següents. Primer, parlarem de dos conceptes claus, com són la visibilitat i la reputació digital. Val? Tot i que ja heu parlat de visibilitat amb l'Albert, ara li donem un altre sentit, perquè està més vinculat a aquestes plataformes. Parlem de què vol dir geolocalització, que de fet és una de les paraules de l'any 2021, com una paraula que cada cop més, no?, anem incorporant al nostre dia a dia. Després donem pautes de què són les plataformes de geolocalització, serveis que existeixen, per passar a parlar en profunditat d'una d'aquestes, que és la de Google. I l'últim punt és definir conjuntament un pla de futur. És a dir, un cop feta la configuració, verificació, no?, tots aquells passos previs, com entomem el dia a dia de la gestió de la nostra fitxa de negoci. Jo soc la Marta, això que ja ens coneixem d'alguna altra sessió, si sou repetidors i repetidores. Soc llicenciada en Ciències Ambientals, val? I de fet, després la meva trajectòria professional m'ha portat a interessar-me més en temes de digitalització. Val? Vinga, què vol dir visibilitat? Val? O quines preguntes em puc fer per analitzar el que és la visibilitat? Primer, preguntar-me si tinc presència a internet. És a dir, si quan faig ego surfing, quan poso el nom del meu comerç, de la meva empresa a internet, quins resultats n'apareixen? Això que ho he estat treballant ara amb l'Albert. No només quins resultats hi apareixen, si són mitjans propis, o sigui, mitjans dels quals jo tinc el control, la meva web, el meu blog, el meu Facebook, o és un infoempreses, pàgines amarilles i d'altres serveis, no? O sigui, si controlo o no aquests mitjans que estan oferint informació meva. Després, quina posició ocupo respecte a establiments que em són competència? És a dir, quan la gent fa cerca per paraules clau, en quina posició surto? Soc la primera opció? Estic força per sota? Penseu que la gent, els cercadors, es queden amb les primeres opcions després dels anuncis. O sigui, difícilment va avançant pàgines, no? A no ser que sigui un producte, bueno, com molt específic, no? i que vol tenir garanties, però és important estar ben posicionat. Després, no només quina posició ocupo, sinó que si s'està associant al meu negoci en aquells productes o aquells serveis que a mi m'interessa que m'associïn, no? Si tinc un producte, un segment concret, quan la gent busca aquest segment i tinc presència o no. Això perquè fa la visibilitat. I pel que fa a la reputació, que seria entendre com la fama, no?, el que se'n diu de mi. Quina reputació estic generant? No? La informació que apareix en internet sobre el meu negoci és correcta? És veritat que tinc aquest horari d'atenció? És veritat que tinc aquesta marca? És veritat que faig aquests serveis? Aquesta informació és correcta? O com que no la gestiono jo, que és un pàgines amarilles, està dient informació que no és veritat i que em pot representar un risc reputacional? Posant un exemple, si surt a internet, si surt a una fitxa geolocalitzada, una fitxa de Google, que jo obro les 9, no?, les 9 del matí, el meu comerç és obert, és informació
que apareix a internet, no? Que algun client, alguna clienta hi ha posat en algun moment. Si això no és correcte perquè obro les 10, tinc un cert risc reputacional, és a dir, que alguna persona vegi aquesta informació a internet, vingui al meu comerç i se'l trobi tancat. I després se'n vagi a les xarxes on sigui i ja posi. No és veritat, estan tancats. Val? Això és un cert risc reputacional. Per això és important controlar la informació que hi apareix a internet. Què més és reputació? Mirar què diuen del meu negoci, val? Què se'n diu dels meus productes i serveis. Per què? Perquè és molt probable que la gent, abans de descobrir-nos presencialment, no? Abans de venir al nostre establiment de restauració, de venir al nostre comerç, ja tingui feta una idea prèvia en funció del que ha vist a internet. Val? O sigui, ja ens ha començat a conèixer pel que s'està dient de nosaltres. Vale? Per tant, com a gestors d'aquests negocis, hem d'estar una mica pendent del que s'està dient, val? Per no tenir problemes reputacionals. Bé, amb tot això, què és la geolocalització? Es posa els petits negocis al mapa. Les plataformes de geolocalització es basen en posar una xinxeta, no? Posar una geolocalització de dir aquestes dades estan ubicades en aquest carrer i en aquest número. Val? Després parlarem de diferents opcions que tenim quan no tenim una localització física concreta. Val? El fet de posar-ho en un mapa implica que aquestes persones tenen, a part de la informació que hi apareix a la fitxa, poden interactuar amb aquesta fitxa, com rebent indicacions de com arribar, per diferents vies, transport públic, cotxe, caminant, val? Opcions de posar-se en contacte amb aquest establiment. Cada cop més, no? A mesura que va passant el temps, aquestes fitxes que al principi eren molt senzilles, com diuen, en aquesta adreça i aquest número, i aquest comerç que té aquest nom. Val? Cada cop aquestes fitxes es van complicant més, es van enriquint amb opcions de trucar, d'enviar missatges, de veure ressenyes que han fet altres clients, de veure fotografies. Val? Cada cop anem enriquint la informació vinculada a unes coordenades geogràfiques. Afegit a això, les opcions de localització que ens donen els terminals mòbils, val? També fa possible que la gent rebi pop-ups, no? Rebi missatges en què se'ls demana que aportin informació en aquestes fitxes. No? Fa tants dies vas estar en aquest parc municipal. Respon unes preguntes. Segur que us heu trobat amb aquesta casuística, no? I us fa preguntes de l'estil accessibilitat, tipologia de comerç, establiment, vale? Respecte a les plataformes de geolocalització, són plataformes tecnològiques que permeten crear i gestionar perfils basats en la localització geogràfica, en les coordenades. Són tecnologies gratuïtes, val? Però van vinculades a opcions de patrocini, val? De crear publicitat a on, doncs, els propis serveis on s'ubiquen. No? O sigui, amb Google Business Profile pots fer publicitat a Google Ads, val? Amb Microsoft també, amb Apple també, val? O sigui, tens aquestes opcions. Els principals serveis dels que parlarem, i va per ordre, seria primer el servei de Microsoft, que són els Bing Places for Business, després el d'Apple, que és Places on Maps, i l'últim punt, aquest que us deia més en profunditat, el servei de Google. A veure si faig així, si s'obre directament. Bé, aquest, va? Si apreteu aquests enllaços, aneu directes a la pàgina de registre, val? On fa una miqueta d'explicació de com funciona el servei. Destacar que el servei de Microsoft és posterior al de Google i el que van fer va ser comprar grans llistats de dades. Així que és probable que, tot i que no hagueu donat d'alta el vostre comerç a Microsoft, pot ser que ja tingueu presència, val? O sigui que ja existeixi la vostra identitat en aquest servei. Què heu de fer? Buscar-vos, val?
per aquí dins i reclamar la propietat, val? Que és aquest, posa aquí, aquest claim, val? O sigui, reclama la teva presència. Val? Només us ho ensenyo així, però ara torno a la presentació. Ho deixo fer. Mireu, aquí el tinc posat. Com començar, val? La gestió d'un perfil? Els tres serveis tenen el mateix funcionament, val? O sigui, sempre s'inicia amb reclamar la propietat d'un establiment que ja existeix, val? Per tant, pel que dèiem de visibilitat, la diferència és, visibilitat digital ja la tenim, la diferència és qui gestiona la informació que hi ha aquí. Si deixem que es vagi generant amb la informació que proporcionen les persones usuàries, no? O com a propietari i propietària, agafem les regnes de la gestió d'aquesta fitxa. Val? Com fem aquesta reclamació, aquesta verificació? Hi ha diferents vies, però la més ràpida actualment és fer una trucada, val? Una trucada al telèfon que hi apareix. Què heu d'estar? Heu d'estar a prop d'aquell telèfon que apareix a la fitxa per rebre la trucada d'aquest robot i posar els codis que us indica. Si teniu, no sé si és el cas d'algú de vosaltres, però si teniu un negoci de recent creació, val? Si sou emprenedors o emprenedores, pot ser que no estigui en aquest llistat. Val? Així que també el podeu crear des de zero, tot i que no existeixi l'identitat. Coses que poden passar. Si en aquella mateixa localització, val? Si en aquelles mateixes coordenades hi ha hagut o hi ha alguna fitxa existent prèvia, la plataforma us ho farà saber. Un cop introduïu l'adreça i el número, dirà, en aquest emplaçament hi ha un altre negoci i et dirà el nom. Ets tu, és el mateix, és diferent, val? O sigui, sí que et facilita això, no? De com reclamar la propietat. Si esteu en algun coworking, o compartiu despatx, no? Compartiu ubicació, taller amb alguna altra persona, també us ho deixa indicar la plataforma, val? És una pregunta que està fent ara molt sovint sobretot el servei de Google. És una pregunta del tipus, aquesta empresa està dins d'una altra empresa? Val? És una cosa que està en revisió últimament. Val? Però sapigueu que també hi ha aquesta opció. Què més? Val. Quina tipologia de negocis inclou el servei de Microsoft? Poden tenir presència establiments que funcionen des d'una única localització, una botiga, un restaurant, val? Més que aquesta localització. Poden ser negocis que tenen més d'una localització o més d'un punt de venda, com ara franquícies, immobiliàries, i hi ha una opció d'afegir informació de manera massiva, val? Perquè s'actualitzi a totes les fitxes de la mateixa manera. I també permet que tinguin presència aquelles empreses o professionals on la localització física no és tan rellevant i és més rellevant el desplaçament, el servei a domicili, val? Però d'aquí alguns exemples, instal·ladors, neteja domiciliària. Val? En aquests casos s'ha de posar l'adreça pel que fa a nivell intern, val? Però es pot amagar i no apareix els resultats. I en comptes d'això apareix l'àrea una mica de servei. Pel que fa al servei d'Apple, de Places on Maps, té 1.600 categories diferents, val? De tipologia d'establiments. El funcionament és molt semblant del que mencionàvem abans i del que mencionarem després, però té un fet diferencial, que és que incorpora els app clips, que és una app transversal desenvolupada per iOS, val? Aquesta aplicació, que també és una tendència en el món de desenvolupament d'aplicacions, és crear petites aplicacions, o sigui que no tenen gaire pes, però que actuen de manera transversal entre diferents aplicatius. Val? Què vol dir això? Doncs que pot integrar pagaments, accions molt concretes, val? Com encarregar o activar un servei, val? Llogar un producte, de manera ràpida. Un exemple d'això que està fent iOS, que està fent el sistema d'Apple, seria
replicar, no? O una mica assimilar-se al que fa l'aplicació WeChat xinesa. No sé si la coneixeu. El WeChat és una espècie de WhatsApp, però té moltes funcionalitats perquè, per exemple, permet el pagament amb tecnologia NFC, val? O sigui, per fer pagaments al metro a la Xina, apropen el mòbil, una mica la té mobilitat, no? Ara a Barcelona, apropen el, i d'aquesta manera paguen per mitjà del WeChat. Val? Doncs aquestes AppClicks fa una mica això, val? O sigui, com actuen de manera transversal. Anem a aprofundir. La plataforma de Google. Vaig una mica així ràpid perquè a veure si em donarà temps de fer-ho tot. Vale. Per què fem aquest treball en profunditat al servei de Google? Perquè intuïa, no, que potser és el servei que més feu servir. Quins aspectes parlarem respecte a aquesta eina, a aquesta plataforma en concreta? Parlarem primer de com reclamar la propietat, val, de la fitxa d'un negoci, com afegir informació rellevant. En aquí també parlarem d'alguns consells així ràpid perquè ajudi al posicionament, això que comentàveu ara amb l'Albert, val, el SEO, des de les fitxes de geolocalitzades. També podem fer accions de SEO, val? Com publicar fotografies, com gestionar les ressenyes, un gran tema, com fer publicacions similars a les que fem a les xarxes socials i com fer aquesta vinculació amb Google Ads, anteriorment conegut com Google AdWords, que és la publicitat a Google. Som-hi. Els perfils d'empresa del Google Business Profile són d'ajut per tal de fer veure la teva empresa en el moment més adient. I quan és això? Doncs quan els clients et cerquen directament, o sigui, busquen el teu nom, busquen la teva ubicació al cercador, eh? O quan busquen productes, serveis a Google Maps. És important tenir present que, a diferència del que passa amb les xarxes socials, no? On nosaltres som els emissors d'informació i tot el que surt al nostre feed és el que produïm nosaltres, no? En aquestes fitxes, qualsevol persona pot afegir canvis i fer proposta de canvis pel que fa a la descripció, als serveis, que aquests van a revisió i us ho notificaran, però sobretot afegir fotografies, val? I ressenyes. O sigui, no sou propietaris, propietàries al 100% de la informació que hi ha a la fitxa. Val? Teniu, quan està reclamat, teniu major presència i poder de decisió, però no sou els únics que esteu afegint informació. Val? Hem de tenir present que el que volen les plataformes és que hi hagi contingut. Val? I, per tant, promou que la gent hi deixi ressenyes, hi deixi fotografies, val? Per això hem d'estar especialment vigilants, perquè no tenim el control de tot el que surt a la nostra fitxa. El primer punt que hem de fer, verificar, val? Que també us deia als altres serveis. Verificar és donar a conèixer al propietari de la plataforma que des d'aquest compte de correu, des d'aquest compte de Gmail, en aquest cas, es porta la gestió d'aquesta fitxa de negoci. Val? Per tal de saber que no sou un client o clienta qualsevol, val? Sinó que sou la propietat. Al principi, val, de tot, o sigui, fins l'any 2000, estic calculant una mica, 2018, 2019 potser, la via de verificació més habitual era una postal que s'enviava per correu ordinari. No sé si ho recordeu, si ho vau fer aleshores, però era una postal molt bonica que portava algunes enganxines per posar a l'entrada del negoci, val? I allà sortia un codi. Aquesta via de verificació, tot i que encara està activa, cada cop és més minoritària. Val? Per què? Perquè al final eren 15 dies que estaves pendent de rebre aquesta comunicació per correu ordinari i ara hi ha vies més ràpides com és un SMS o una trucada telefònica. Val? Però que sapigueu que encara es pot fer. No sé si encara posen l'enganxina, però que encara es pot fer aquesta verificació. Què vol dir verificar? I mireu, anem a mirar. Vaig a fer servir el...
aquí mateix. Mira, si jo poso el Maps, el qual, des qualsevol... Perquè veieu que no ho tinc preparat, perquè anem a veure què ens surt. No sé si hi ha algú. Mira, anem a Calaf. No. Bé, estem arribant a Calaf. Val? Tots aquests punts són fitxes geolocalitzades. Val? Sempre, quan tenim un zoom territorial més ampli, aquells elements vinculats a administració pública, jutjats, ajuntaments, tenen més visibilitat, o sigui, aquest marcador es veu des de més distància, però a mesura que anem baixant ens van sortint més cosetes, no? Que hi ha més coses en aquest nucli. La restauració és junt amb àrees verdes i el tema instal·lacions, equipaments, volia dir, té força visibilitat, mentre que les botigues, val? El comerç de proximitat, és, a no ser que tingui una presència molt treballada, tingui anuncis en actiu i això, té menys visibilitat. Val? Anem aquí, per exemple, aquest, la cuina del mercat. Val? Aquesta fitxa ens comença a donar informació, val? Dels horaris, de diferents categories, i es tracta d'un perfil que està reclamat. Val? O sigui, en lloc ens diu, ets el propietari, propietària. Val? A veure si trobem algun que no ho hagi fet. Mountain Soul Riders, què vol dir? Què serà això? A veure, aquest també està... Mireu, aquí hem trobat un, espero que no li prengueu, eh? Aquí hem trobat una empresa que no està reclamada. Veieu que surt aquest escut que posa reclama aquesta empresa. Què vol dir això? Que tot i que, mireu, feia bona pinta, en el sentit que hi ha una fotografia aquí, val? Hi ha ressenyes, hi ha un horari, hi ha una web, val? I un telèfon, però això s'ha fet amb la informació, primer, que adquireix la plataforma, val? Però no hi ha per Google no hi ha un propietari i una propietària darrere d'això. Si jo faig clic aquí, em diu, ei, Marta, que és el meu correu de l'empresa, diu, tu vols gestionar aquesta empresa des d'aquest correu? M'ofereix aquesta possibilitat. Això vol dir que jo em puc quedar amb la gestió d'aquesta fitxa. Val? Hi ha una matxacada, la Susana. Parla, si vols. Hola? Em sortia que la Susana tenia la matxacada. I l'Alejandra també. Parleu. Hola. Hola. Escolta una cosa, és que el que estàs dient no es veu a la pantalla. Ah, no? No. Des de fa molt rato. Val. Ai, gràcies. No, no sabies res, eh? Bueno, tallo, eh? Torno enrere, perdoneu. Val. Mireu, aviseu-me d'aquestes coses. Sí, no s'ha canviat de la presentació al març, no? Vale, perdoneu. Exacte, jo he vingut fins a Calaf perquè fent zoom amb el mapa. Val? Què és el que he fet? Doncs mirar aquí aquesta fitxa mateix. Val? Aquest. Val? Espero que ara sí que ho veieu, si no m'ho dieu. Calaf Nuances, no sé què és això. Però quan miro aquesta fitxa, veig que té 12 ressenyes amb una puntuació que no està pas malament, un 4,1 sobre 5. Posa que és proveïdor de perfums i aromes, val? Posa una categoria. Està en polígon industrial, sembla, un horari, una web, un telèfon, val? O sigui, sembla que aquí darrere pot haver-hi algú. Que baixo la mà. A veure... Val. Val? Surt aquesta informació. Vale? Però el que em surt aquí baix, baixant la fitxa, és això, aquest escut que posa reclama aquesta empresa. Això vol dir que no hi ha cap compte de correu que hagi dit, ei, aquesta empresa és meva, jo vull gestionar aquesta informació, vull posar la informació que és correcta, no? o allò que realment té a veure amb la meva marca. Ui, tinc moltes preguntes aquí. No es veu. Perdoneu. No em tornarà a passar. Sí, és normal. És normal, era jo, era culpa meva.
Ah, la Susana no pots parlar? Ara et poso permís perquè pugui parlar. Vale, gràcies, eh? Exacte, això. Què heu de fer? Primer pas, doncs garantir, aneu a mirar els vostres, els vostres perfils, val? Que teniu la gestió d'aquesta empresa. Perquè pot ser que, tot i que vosaltres afegiu dades, que això m'he trobat alguna vegada, que hi hagi, no, no, si jo ho tinc reclamat perquè jo poso l'horari, penjo fotos, pot ser que ho estiguis fent com si fossis un client o clienta. O sigui, pot ser que mai hagis fet la gestió d'aquesta fitxa. Vale? Quan una fitxa està reclamada, esperem que aquesta ho estigui com aquesta. Veieu? Aquesta Calaf Constructora no surt aquest escut de reclam a aquesta empresa com a teva. Vale? O sigui, perquè ja hi ha un compte de correu que se l'ha fet seva. Vale? Som-hi. Això és reclamar. Què passa? Si no sou vosaltres, o sigui, aquesta fitxa està gestionada per algú que no sou vosaltres, o que heu perdut l'accés amb aquell compte de correu amb el qual vau fer la verificació primera fa molts anys. Val? No recordeu el password o el que sigui. Podeu reclamar, val, la gestió de la fitxa, però es fa a través d'un servei de Google que no us diu l'adreça completa que hi ha darrere d'aquesta fitxa, sinó que només us ensenya les dues primeres paraules. Vale? Per tant, activeu aquest servei de rescat de la propietat de la fitxa, però és un procés molt lent i molt difícil de gestionar, perquè al final no podeu parlar amb una trucada de veu a Google i dir em passa això, sinó que és un procés en què Google enviarà un correu electrònic en aquella adreça. Bueno, que pot ser una mica complex. Espero que ningú de vosaltres es trobi en aquestes circumstàncies. Si no, sempre podeu crear una nova fitxa, val? I treballar-la molt perquè surti com per sobre d'aquella altra que ja ha creada. Val? Intentar que tingui més ressenyes, que tingui més visibilitat, perquè al final a internet no és esborrar tant esborrar la informació, sinó que tapar-la. O sigui, que hi hagi informació que sí, surti més ben posicionada. A veure, que m'entorno a la presentació, ara sí que ho faig bé. De fet, jo crec que si faig així, com que ja aneu a tot el que faci jo. Però bueno, si no m'ho dieu, cap problema. Val, verificam. Després, què fem? Editem la informació. Val? O sigui, un cop tenim feta la verificació o si ja sou gestors o gestores d'una fitxa, hi accediu a dins i podeu editar tota aquella informació que conté la fitxa. Informació com adreça, horari d'obertura, horaris especials. Normalment, aquest servei us enviarà un correu electrònic amb una antelació d'un mes, 15 dies abans, pel que fa a festivitats especials, val? Com dir ara, per exemple, el 12 d'octubre obres, val? Us fa aquestes preguntes amb certa previsió, així que podeu ajustar també en funció de si feu els ponts, no? I feu altres horaris diferents. També podeu posar la zona de servei, podeu afegir enllaços en aquells recursos digitals que tingueu, sigui web, sigui un portfolio, val? O sigui un PDF penjat en un servidor, en un drive que parli dels serveis, val? Una carta de productes, un menú, xarxes socials, val? Podeu afegir els enllaços que més us interessin. Després hi ha una secció que és bastant àmplia, que són els trets destacats del negoci. Val? Són moltes preguntes del tipus quina tipologia de serveis oferiu, a veure, preguntes i respostes. Encara no es pot posar un horari de vacances. Saps si donaran la possibilitat? Diu la Susana. És cert, sí, no es pot posar horari de vacances i deixar-ho predefinit. És veritat, no està operativa aquesta opció. Que jo sàpiga, bueno, fa poc el vaig mirar i no es podia fer i jo crec que ara no ho han avançat. És veritat, no res. Però sí que seria prou útil, la veritat, posar tancat per vacances, perquè ara mateix l'opció que et dona a l'inici, no? Quan comences quan obres la fitxa, és tancat temporalment o tancat de manera permanent. No? Són aquestes dues opcions que dona, però el concepte vacances no està activat. També perquè, no sé, potser pensen que hi ha llocs del món, no? On no fan vacances, no tanquen mai, o potser no tenen tant en ment el caràcter
absolutament unipersonal, no? dels nostres comerços. Hi ha persones amb la mà aixecada? No sé si és que no podeu parlar. A veure, si us poso... Hello to talk. Val, Fernando, ja pots parlar, si vols. Que no podies parlar. Mira, us poso a tots el permís de parlar, que no el teníeu. És més divertit quan feu intervencions. Mira, hello, hello. Hola. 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 Hola, hola, te oigo. No recomano lo de tancar temporalment. Ho dic perquè després tornar a reobrir costa moltíssim. Costa moltíssim, eh? O sigui que si ho podeu fer d'una altra manera, o sigui, donar una explicació en una publicació o el que sigui, perquè si tanqueu temporalment, em va passar per la Covid. Em van haver de tancar temporalment per força i després, quan vaig voler tornar a reobrir, em va costar Déu i ajuda. Vull dir que no recomano, eh? Gràcies, Fernando. Sí, pot ser que hi hagi, o sigui, que costi operativament i també, com que Google una mica se les sap totes, penalitzi a nivell de visibilitat. Val, val. El que diu, exacte, o sigui, si podem informar per altres vies d'aquest tancament amb una publicació que es vegi o així, doncs encara millor que millor. Gràcies, Fernando. Ara podeu parlar tots i totes, eh? Que no teníeu com el permís, però ara ja el teniu. Vale. Això, els tres destacats del negoci. Vale? És tot un llistat de coses que podeu com anar activant. Què parla? Dels pagaments. Si s'admet pagament amb targeta i quan li dones surt Mastercard, Visa, totes les targetes habides i por haver. Vale? Heu d'anar marcant. Vigileu amb això del pagament perquè hi ha una frase que porta a error que diu solo se admiten pagos en efectivo. Val? O sigui, si marqueu aquesta, solo se admiten, és com si no es pogués pagar amb targeta. Val? Mireu una mica el redactat perquè sembla una traducció de l'anglès i a vegades falla una mica. Val? Però hi ha com tot coses a marcar. I tot hi ha coses que són o ens poden semblar més estranyes, com és el... si és un establiment o una empresa gestionada per dones, si és LGTBIQ plus friendly, val? Hi ha algunes coses una mica singulars. Si aneu revisant aquesta informació, pot ser que a vegades us trobeu amb coses que estan tatxades, que estan en gris. A què es deu això? Es deu a canvis que s'estan fent a la plataforma motivat pel que està dient la gent. Val? Això que us deia, que aquest servei en concret pregunta molt a les persones usuàries i, de fet, s'ha inventat una cosa que són els guies locals, no? Els local guides, vol que hi hagi contribucions i pot ser que aquestes contribucions a vegades afectin en aquells trets que teniu vosaltres configurats. Eh? Per exemple, a nivell restauració, per diferenciar entre una cafeteria, per exemple, i un bar, fa una pregunta que és ¿en este local se pueden consumir bebidas alcohólicas? Amb això ja una mica discrimina. És un lugar de copes? En funció del que marqui la gent, pot ser que ens faci aquests suggeriments a nosaltres. És a dir, no publicarà directament totes les aportacions que facin a nivell individual, però sí que quan hi ha unes quantes doncs es fa aquesta proposta de canvis. Hi ha algú més que vol parlar? Poso mute. Vale. Hi ha també una part de text descriptiu, val? Del negoci. Aquest text posiciona, val? Per tant, això que us deia abans l'Albert, de paraules clau, aprofiteu aquestes paraules perquè finalment això ens ajuda certament a posicionar. Què hi ha també que ens ajuda al posicionament? El nom de la fitxa del negoci. Què vull dir amb això? Que si teniu un nom que és pura marca, val? Com si jo tingués un ara que es digués Marta Canedo, és molt difícil que la meva fitxa Marta Canedo surti quan la gent em busca de manera pel meu producte o pel meu servei. No? Una opció que podeu tenir és posar barra o guió, o sigui, el vostre nom comercial, barra o guió, i escrits alguns dels serveis que feu. Per exemple, si jo tingués una perruqueria, Marta Estil, val? Aquest és el nom de la meva perruqueria. Què puc posar? Marta Estil, guió, perruqueria,
cosmètica, ecològica, tints naturals i vegetals. No ho sé. O sigui, puc buscar com aquelles paraules... Disculpeu. Aquelles paraules... el telèfon. Gràcies. Puc posar aquelles paraules clau perquè això ajudarà una mica al posicionament. Val? Que quan la gent faci cerques per producte, per producte que vol trobar, la meva fitxa passi una miqueta per sobre. Vale? Què més? Fotografies. Tant vosaltres com a propietaris i propietàries com la clientela pot pujar fotografies en aquesta fitxa. Vale? Vosaltres podeu organitzar també els àlbums que hi ha dins de la fitxa. Vale? Per mitjà dels robots, Google també analitza el contingut de la foto i, per tant, sap si estem parlant doncs, si és menjar, si és interior, si és exterior, no? Però vosaltres podeu organitzar aquestes carpetes des del navegador. Les categories que surten, tot i que canvien una mica en funció del tipus de servei, no? Del tipus de negoci, sempre són general, on hi ha totes posades, de la propietat, que són només les que fiqueu vosaltres, de la clientela, 360, són uns vídeos que es fan a l'interior del local i fan 360 graus, no? Com una espècie de tour virtual, i això només ho poden fer empreses acreditades. Eh? Vídeos, fotografies de l'interior, fotografies de l'exterior, aquí, si no n'heu posat cap, sempre sortirà la de la Street View, val? És la primera que sortirà. Si teniu sort i l'Street View ha passat fa poquet, doncs estarà actualitzada. Si no, val? Si és un carrer on no hi ha passat o un nucli més petit, no? El que podeu fer és vosaltres mateixos i mateixes fer fotografies de l'aparador, des del carrer, perquè la gent sàpiga exactament de quin comerç estem parlant. Val? Identitat gràfica són els logotips, val? Tota aquella imatge més vinculada a la vostra marca. Si teniu una tipologia de negoci de restauració, hi haurà altres àlbums possibles, val? Com són begudes, cartes... Val. Una cosa important i potser de vegades no se sap. Usuaris. Tot i que és des d'un compte de correu des del qual doneu d'alta... o reclameu la propietat de la fitxa, val? Aquest serà la propietat, val? Aquest compte de correu, podeu donar d'alta des de dins, val? Un cop a dins, més d'un compte de correu perquè siguin gestors d'aquella fitxa. Val? Per què va bé això, habilitar més gestors? Perquè us permet agilitzar alguns aspectes, com ara afegir fotografies, que hi hagi més d'un gestor que en pugi. Tot i fer-ho des de diferents comptes de correu, com que estan habilitats com a gestor, sortirà que ho ha fet el propi negoci. Val? No sortirà que ho ha fet la Maria o la Marta o la Laura. Val? O sigui, sortirà que és el negoci que està afegint informació. Per tant, també si fem en diferents dispositius, no? Si tenim persones treballadores que fan bones fotos, doncs podem dir, ei, et dono d'alta com a usuari, ai, com a gestor, perdoneu, i també tu pots afegir fotografies o gestionar les ressenyes. Així ens arriba tot, no? I entre tots podem una mica analitzar-ho. Està bé, vale? Poder tenir d'aquesta manera. Vale. Una cosa que volia afegir aquí. Abans, vale? O sigui, fins al juliol, que encara es deia Google My Business, hi havia una aplicació, vale? Una app específica, que era la caseta amb el toldo blau, que servia per gestionar la fitxa de Google. Amb el canvi que s'està fent al Google Business Profile, aquesta aplicació queda obsoleta, no? O ja no té tant de sentit, perquè la nostra fitxa la podem gestionar directament des del navegador. O sigui, si busquem el nostre nom a Google, l'opció que ens surt immediatament a sota gestiona la teva empresa a Google i des d'allà ho podem gestionar tot, o des de l'aplicació del Maps, val? Del Google Maps, el mateix. Des d'allà també podem gestionar la nostra empresa. Val? O, per mi ho ha simplificat molt. Val? Ens redueix una mica aplicacions i ho podem fer des d'aquelles que ja coneixem més, com és el cercador i el Maps. Val. Pla de futur.
vaig una mica enganxada de temps. És una cosa important, o sigui, un cop que tenim la configuració definida, val? O sigui, tenim ben posat l'horari, ben posada la descripció, el nom, no? Tot ben estructurat, no vol dir que ens n'oblidem d'aquesta fitxa. Al contrari, el que ens queda és mantenir-nos curosos i curoses dels canvis que es van produint, no? Si hi ha aquesta proposta d'actualitzar, però sobretot, les ressenyes. Val? Les ressenyes s'han de gestionar sempre, val? Independentment del sentit. Si són positives, podem decidir com les responem, si amb un m'agrada o simplement amb un gràcies, o ens extenem una mica més. Si és ens han fet una ressenya d'aquelles per emmarcar i preciosa i que valor, doncs respondre una mica a l'alçada, no? Amb frases del tipus gràcies per la ressenya, això ens ajuda a créixer, ens motiva per seguir endavant, ens ajuda a millorar, val? O sigui, una mica ens podem treballar també la resposta. Si és una ressenya negativa, val? No es pot esborrar. Val? Les ressenyes no s'esborren, sinó que es gestionen. Si la gestió és bona, això pot ajudar a contribuir positivament a la vostra reputació. Val? I ara en parlem d'alguns exemples o situacions amb les que us podríeu trobar. Vaig a posar primer l'exemple. I poso exemples reals. Mireu, un establiment... Silencio, que hi ha el sorollet de fons. Ara, un establiment que és un lloc ideal per fer compres de vins, val? Perquè en saben molt, fer maridatges. Val? És un establiment que principalment és una botiga, però que també fa un menú degustació fred, val? Perquè és un local que no té extracció de fums. És una proposta molt concreta. Ja quan arribes ja veus com és aquell establiment, no? És un lloc on potser anar amb parella o anar amb adults, no portaria els meus fills mai en aquell establiment. Val? Té una proposta gastronòmica molt concreta. Bueno, va rebre una ressenya molt, molt crítica d'una família que es queixava, que demanava unes croquetes, li van dir que no li podien fer unes croquetes. Val? Això, així una mica kafkiano, però aquest era el tarannà. En aquest cas, tot i que la ressenya estava feta amb un to determinat, des del negoci hem de procurar primer, fer una resposta tranquil·la i confiada, no? Però no tant per aquesta persona que ens ha fet la ressenya negativa, perquè si ja ho hem parlat i tot i així no ho hem entès, difícilment el farem canviar d'opinió. No? No és tant per aquella persona que fem la resposta, sinó per altres persones que vinguin a llegir. Val? Doncs ho fem més aviat per aquests segons. Què van fer des d'aquí? Aprofitar per deixar clar la proposta gastronòmica d'aquest establiment, dir que hi ha altres negocis en aquella ciutat on poden trobar aquest tipus de productes, però que en aquell negoci concret, doncs, primer hi ha les limitacions estructurals que no possibiliten tenir fregidores, no? I després que la proposta és una i és clara. Val? Per tant, recomanacions a l'hora de fer gestió de ressenyes. Sempre oferir una actitud conciliadora, val? Professional i molt resolutiva. Va molt bé donar opcions per tal que aquesta persona, aquest client, us contacti de manera privada. Val? Què són aquestes opcions? Dir, vine a la botiga i en parlem, truca'm al telèfon tal i en parlem en persona, treure'l d'aquesta esfera pública. Això no és tan problema a les fitxes geolocalitzades perquè només em permet una ressenya i una resposta. Val? Però si això no està passant a les xarxes socials, pot ser un no acaba mai de resposta contra resposta, resposta. Val? Per tant, és vital donar aquesta opció de contacte privat. De vine i en parlem. Val? Fins i tot, si és un problema que ja ho heu parlat en persona, deixar-ho clar la resposta del tipus. Tant i com vam parlar a la botiga, ens sap greu que aquest dia haguessis d'esperar tanta estona. Com et vam dir, això era perquè teníem un problema amb el sistema informàtic. Si vols, torna i en parlem. Val? O sigui, donar aquestes opcions, com us deia, per a altres persones que vinguin a llegir.
Què més? El posicionament o la visibilitat de la nostra fitxa i té un pes prou important el nombre de ressenyes que tenim. Val? És molt important tenir fotografies, que això sí que ho podeu anar fent vosaltres, però també ressenyes. Val? Com més ressenyes tinguem, més visibilitat, especialment si són positives. El que heu de fer és intentar que aquella clientela que teniu fidelitzada i que potser us comuniqueu per altres vies, doncs fer-li saber que teniu presència en aquest servei i que vingui a deixar-vos la ressenya. Val? Per exemple, amb el WhatsApp Business. Com que el WhatsApp és un sistema per la clientela més fidelitzada, no? Per gent que ens té guardat en el seu mòbil, potser una proposta és enviar l'enllaç a la vostra fitxa per via WhatsApp. És a dir, del tipus, estem a Google i ens aniria molt bé si ens expliques què és el que més t'agrada de nosaltres i els hi fem arribar aquell enllaç, val? Per exemple. A les xarxes socials, el mateix. O sigui, podem compartir aquest enllaç cridant a la nostra comunitat a que deixi una ressenya, val? Del nostre negoci. Ens va bé, o sigui, al Facebook podem posar l'enllaç en un post directament. Si ho fem a l'Instagram, ho haurem de fer a les històries, val? Que és l'únic lloc on podem posar enllaços més enllà de l'enllaç de la bio o l'enllaç general. Què més? Amb rètols al punt de venda, val? En primer cartelleria, avisant que tenim presència a Google, que tenim aquest nom a Google i que aniria molt bé que es deixés la ressenya. Abans, quan hi havia aquest adhesiu a l'entrada, doncs la gent potser ja ho sabia, però ara que no tenim aquest element físic, potser podem fer nosaltres mateixos. L'aspecte més interessant per vosaltres de les fitxes de Google són les estadístiques. Les estadístiques són supercompletes, hi podeu accedir des del navegador, però també amb uns informes que us va enviant de manera mensual o trimestral en aquest compte de correu que és la propietat. I són estadístiques que estan molt ben fetes. Val? Són essencials per conèixer com es comporta la gent amb la vostra fitxa. Val? Quina informació hi apareix? Això és una mica per ordre, l'ordre de com s'ensenyen les estadístiques. Primer, us diu quines paraules, quin conjunt de paraules ha fet servir la gent que ha donat com a resultat la vostra empresa. Val? Per exemple, si tinc una cervesa artesana, m'imagino, un briopat, doncs puc veure que potser he sortit quan la gent posava cervesa artesana o cervesa i el nom de la ciutat. O sigui, puc veure aquestes paraules clau que m'han donat com a resultat la meva empresa. Això m'ajudarà a veure que aquestes paraules són les que he d'incloure en la descripció, potser posant el nom. Després, dona informació de com busca, val, la clientela. Si us busca directament pel vostre nom, val, pel vostre nom comercial, o us busca o apareixeu per descobriment, és a dir, quan buscaven un producte o un servei, perruqueria, l'Hospitalet, i sortiu vosaltres per aquí al mig. Vale? Això és el que les està dient. I l'altre, això s'ho mostra amb un gràfic de rodó, l'altre és per marca. O sigui que ha trobat el vostre establiment quan buscava una marca concreta. Per exemple, soc una botiga de roba i tinc roba de la marca Jack & Jones. Val? I com que ho tinc posat a la descripció, doncs quan la gent busca roba Jack & Jones, apareix la meva fitxa. Què més informació dona? On es veu la meva empresa? Des d'on m'estan buscant? Si des del propi navegador o des de l'aplicació de mapes? I quines accions està fent la clientela amb la meva fitxa? O sigui, quan veuen aquesta fitxa, què fan? Anar a la web, rebre indicacions del com arribar... Això, totes aquestes accions que fan sobre la meva fitxa deixa un rastre, un registre digital. Val? I això és el que nodreix les estadístiques. A partir d'aquestes accions del client, de trucar, de rebre indicacions, es crea un mapa interactiu que està molt bé, que el podeu veure el darrer mes o el darrer trimestre i que us mostra des d'on han fet la sol·licitud d'indicacions a aquestes persones. Si amplieu el mapa, potser us porta a sorpresa de dir, mira, jo, tot i que estic a Granollers, la gent li dona el com arribar des de Lliçà.
Val? Doncs puc veure que allà potser tinc un nínxol, tinc un perfil de compradors que estan allà. I si he de pensar en fer una campanya de publicitat, doncs puc mirar d'ampliar el radi, no? Perquè tinc més capacitat d'adquirir clients de la que jo em suposava. Així que aneu mirant aquest mapa, aneu jugant una mica amb el Zoom. Si esteu en ciutats intermitges, pot ser que en funció de la població, pot ser que us doni informació per barris, val? Ciutats grans segur, o sigui, Barcelona ensenya informació per barris, però després localitats més petites, és només la població, val? No podem filar tan prim com per saber una mica per barris. També us donaré informació de les hores de més afluència al vostre negoci, això genera sol, val? Les fotografies, quantes vegades s'han vist, val? Aquesta és la informació una mica rau. Respecte a les publicacions, sé que és ja l'hora, val? Només trigaré un minut i mig. Es poden fer publicacions en aquestes fitxes de negoci, val? Molt semblants a les que fem a les xarxes socials. De fet, si feu alguna publicació a xarxes socials que creieu que és especialment rellevant pel vostre negoci, no? Que parla del vostre enfocament, del vostre relat, que és una publicació prou treballada, podeu replicar-la i compartir-la també aquí. Val? En aquest cas, el format de les fotografies és quadrat. Val? Aquestes publicacions estan visibles un temps i després s'esborren. No, si vaig baixant al llarg de la fitxa, no em foten totes les publicacions. Val? Les publicacions incorporen, poden, si ho activeu, call to action. Crides a l'acció, que sigui, per exemple, visitar el lloc web, demanar pressupost. Inclouen això. I us ensenya un preview, o sigui, com quedaria la publicació abans de fer-la. L'última cosa de la que us volia parlar, i té a veure amb aquesta evolució contínua de les plataformes, és que ara, al servei de Google, ja fa uns mesos, és possible crear una web a partir de la fitxa, val, d'empresa. Són webs gratuïtes a nivell pel que fa a la creació i que té un cost pel que fa al manteniment, val? Un cost mínim, és poquet. Però com que està feta a partir de la informació que teniu a la fitxa, és veritat que és molt fàcil d'actualitzar, perquè si canvieu l'horari de la fitxa, també es canvia l'horari de la web, val? Són els Google Sites. Permet canviar una miqueta l'aparença, no? Hi ha alguns modes, alguns temes que podeu... anar editant, i són webs per resoldre carta, veure menú, eh? Sempre serà millor una web pròpia, no? O un mitjà propi, que és una mica que us parlava abans l'Albert, però que sapigueu que també hi ha aquesta opció. Tanco per veure si teniu alguna pregunta, alguna cosa a dir, val? Perdoneu que he apretat potser una mica al final, però és que ja és l'hora. Teniu algun dubte, alguna cosa a comentar? Us heu trobat amb alguna dificultat? Hi ha dues mans aixecades, però crec que són d'abans. Hola. Sí. Sí. Podeu hablar? Sí, sí, sí. Sí, hola. Això... Jo no... Jo ja tenia l'aplicació aquesta del Google My Business. Trobo que el canvi no és positiu, eh? Em sembla al contrari. Abans era més fàcil de gestionar que ara. Però, bueno, això és una opinió. El que sí que s'ha perdut, i jo no... I tu dius que no sé com trobar-lo, és amb la nova manera d'interactuar, no es veuen les visualitzacions de les fotos. No sé veure quanta... Abans es podia veure, clicaves una foto i et sortia baix quanta gent la veia, i ara no te surt això. Almenys clicant a la foto directament no et surt. Des de mòbil o des d'ordinador? Des de mòbil. Des d'ordinador sí que es pot veure. Des del mòbil, ara t'ho dic. No he provat mai ordinador. Sí, clar, des de mòbil es fa des del Maps, val? Es entra a l'aplicació del Maps, des d'aquí es gestiona tot. Vaig a buscar una empresa
que gestiono, però des d'ordinador sí que funciona pràcticament igual. O sigui, des d'ordinador vas al mateix lloc que abans Vale. ho feies des de l'aplicatiu del Google My Business. I amb les estadístiques suposo que passa igual. Vull dir, sí, sí. Són més completes, l'ordinador són més completes que el mòbil. Perquè també sí. El mòbil ha perdut, o sigui, tens menys dades. Ara, amb el canvi de l'aplicació, tens menys dades d'estadística. Abans hi tenies una mica més de dades. És veritat que des de mòbil no et surten el nombre de visualitzacions de les fotos. Ni la visualització de les fotos, ni les paraules clau, per dir, de les búsquedes. Tot això, ara ja no surt tot això. Si li donem... Jo sempre ho faig des d'ordinador, perquè realment és com el que passa amb xarxes. O sigui, Instagram no, però amb el Facebook, amb el business, per exemple, tens moltes, moltes més opcions. Des... A l'ordinador, sí, sí. Sí, jo crec que és millor. Perquè ara estava intentant mirar també les estadístiques, quan estic aquí amb el mòbil, per mirar estadístiques des de mòbil, és que no es veu bé. No, es veu bé. És el que dius. Abans l'aplicació de Google My Business era bastant complet, però ara ha perdut. O sigui que jo des del mòbil penso que l'aplicació, el canvi d'aplicació ha perdut una mica Google Maps. Clar, volíem... Sí, mira, des del mòbil, o sigui, entres al Maps, després a la teva fitxa, visió general, aquí sí que tens una mica d'estadístiques, però és com aquell resum més aviat de visualització ràpida, no? Que et diu, doncs mira, has rebut no sé quantes visites i això és un 10% més que d'allò. O sigui, tens una mica d'estadístiques, però no tan ampli com el que veus des d'ordinador. Sí, sí, recomanació absoluta de mirar des de l'ordinador. Ah, sí. Després també hi ha, que no ho he dit, hi ha podeu activar un sistema de missatgeria vinculat a la fitxa. Val? És això de rebre missatges. La tendència és que la gent cada cop més prefereix enviar missatges, val? Especialment generacions més joves, perquè tenen aquesta por de dir ara trucaré, no me l'agafarà, no triarà mitja hora, envio un missatge i em quedo més tranquil. Sí, va bé això, sí. Clar, això també depèn, vull dir, això pot anar bé o malament en funció de cada negoci, no? Què us recomano jo? Si podeu estar alerta, si teniu la capacitat d'estar pel mòbil, activeu aquests missatges, perquè és veritat que va bé, perquè hi ha un perfil de clientela que preferirà això. Però si no podeu, per exemple, sou un forn de pa i esteu fent pa, i teniu les mans amb farina i no podeu, millor no ho activeu. Val? Per què? Perquè tinc aquest risc de que algú després em digui, ei, que t'he deixat un missatge i no me l'ha respost. Val? Tinc aquest risc reputacional, o si dius, no, mira, jo prefereixo que només tenir el WhatsApp, que l'únic sistema de missatgeria que tinc és el WhatsApp. Doncs podeu fer o posar a la descripció, envieu un missatge a WhatsApp i els porteu cap a aquest canal únic. Val? Això una miqueta com vosaltres vulgueu i valoreu. Que pel fet que una plataforma habiliti com moltes opcions, no vol dir que les haguem de fer servir totes. Hem de fer un ús estratègic. No? El meu comerç crec que no necessito activar això, o crec que sí. Val? O sigui, valoreu vosaltres mateixos i mateixes. Recomano, una cosa que recomano, jo és que porto molt temps, jo ja porto ja gairebé 7 o 8 anys amb aquesta plataforma, va molt bé, i recomano també fer-se local guida. Abans ho has mencionat així de passada, és important també ser local guide, et fan més cas. Quan tens una informació, quan tens alguna cosa, fins i tot et truquen ells. No és que l'hagis de trucar tu, els envies un missatge i són ells que et truquen. I quan més rellevància tinguis, quan més seguidors, o sigui, quan més punts tinguis, doncs, no sé, suposo que també tindrà una mica de rellevància això. Té més visibilitat, és veritat. Sí. I, de fet, si tenim la sort que un guia local d'aquests ens fa una ressenya positiva, això ens dona molta més visibilitat. És com que aquesta persona té més credibilitat, no? I Google la premia. O sigui, premia les seves aportacions que ha fet i el nivell que té de guia. Això també té la part negativa, que si aquest guia local ens fa una ressenya negativa, ens penalitza molt més. Val? I, per tant, sí que és aquella que hem de resoldre, no? Que hem de respondre bé i amb cura, perquè no, és que deia, no es pot esborrar, s'ha de gestionar. Però sí. Aquest em sembla mínim perquè
no han acabat de... No acabat de n'hi ha molt pocs local guides, o sigui, no han aconseguit que això es faci una xarxa social. O sigui, el local guides són molt pocs, encara. O sigui, que el perill, estadísticament, que es faci una ressenya negativa, a mi no m'han fet cap, vull dir, i sóc local guide i no he trobat mai ningú local guide que m'hagi fet cap ressenya, vull dir que això vol dir que no deuen haver-hi molts. El que passa és que, no sé si això de, quan dius que ets guia local, és des de la mateixa adreça que tens la propietat del teu negoci? No. Val. Vale, perquè o sigui, deixem rastre, totes les accions que fem a internet al final deixen un seguiment, no? Un cert rastre. Quan, per exemple, si jo veig una ressenya d'algú, apreto en el seu nom i puc veure totes les ressenyes que ha deixat pel món mundial. Vale? Puc fer com aquesta tasca. Clar, i us dic un exemple concret. Estava fent un assessorament individual amb un comerç, vale? Un comerç de reparació de mòbils. Que era bastant nou, s'havia posat a una ciutat, havia començat, i tenia una ressenya molt negativa, però quan dic molt és molt, que posava en dubte la seva professionalitat. No? Bueno, de fet, deia que la reparació no la feien ells i que la portava a un altre negoci a fer-la. Vam poder fer una investigació d'allò de detectiu privat, pràcticament, perquè apretant en aquella persona que havia fet la ressenya, vam poder veure el seu traçat, no? I que aquesta persona tenia una ressenya molt positiva a un altre establiment de la ciutat que feia la mateixa activitat. Val? Què vam poder deduir? Que era una competència molt malament entesa. I, per tant, la crisi no la va tenir aquell que va rebre la ressenya, sinó pròpiament aquella persona, perquè és com dir, a veure, tu tens alguna relació amb aquests altres, no? O no estàs veient bé aquest mateix servei. O sigui, que penseu que si ho feu des del compte, des del qual gestioneu la vostra fitxa, això ho pot veure la gent, no? Pot veure el caràcter, no? El tarannà que teniu en altres llocs, vale? Em sap greu, però és que ja és una mica tard, crec. Vale, Manuel, tranquilo. Sí, ho deixo marxar. Duraré la presentació, val? El mateix que ha dit l'Albert, i això queda enregistrat, així que si teniu qualsevol dubte o també li podeu fer arribar a les properes sessions a l'Anna i m'ho trasllada, val? Cap problema. Val? Perdoneu que ens hem passat 10 minutets. Gràcies per haver-nos escoltat, a l'Albert i a mi, i un plaer. Que tingueu bon dia.